I no podria fer alguna cosa? Ho sento, però no hi ha res a fer. Kaoru, vine un moment. Mira això, Aoi. Si mai et trobes en una dificultat, fes servir aquesta targeta. L'accepten la majoria d'empreses, aquesta targeta. Ho sento molt. I ara què fem? Perdoni. És igual com sigui l'habitació, però faci alguna cosa. Ja els hi he dit que no queden Però... si és una... prepara una habitació ara mateix. Però si estan ocupades totes les habitacions. És igual, l'afanya. Sí. Li prego que em disculpi. Tindran una habitació preparada de seguida. No pateixi. Gràcies, moltes gràcies. Bon dia, noia. Que bé, oi? Ja està arreglat. Moltes gràcies. Ens podem quedar a dormir. La Oi ja ho ha arreglat tot. Visca! Ho agrairé tota la vida. Trobo que ets increïble, noia. Però si no... A més, és la primera vegada que en Kaoru i jo... Dones. Ostres, això sí que és la glòria. No hi ha res millor que prendre un bon bany després de fer exercici. Ai, per què? Sóc tan desastre. Què et passa? És que... és inútil. Sóc un autèntic desastre. No faig res més que causar problemes a la gent que m'envolta. I això d'avui... segurament no serveixo per res de res. Això que dius no és veritat. No ho has de pensar. Què vols dir? Si t'esforces, sempre hi haurà algú que valorarà aquests esforços. Has de pensar en qui t'importa. Per això, quan haig de fer qualsevol cosa, sempre penso en aquesta persona. Quan m'imagino la cara d'alegria que farà, per molt dur que sigui, em veig amb cor de fer-ho. O sigui, que has de tenir empenta. Si jo ho he fet, tu també podràs i em tindràs animant-te. Ai, moltes gràcies, de debò. Es pot saber què hi feu aquí tan emocionades? Va, nenes, hem d'aprofitar aquesta sortida. Mirem de divertir-nos de valent. Som-hi? Sí. Visca! Brindem pel banquet de rigor de la sortida de primavera. Que m'esperàveu? De fet, ja havíem començat. No està gens malament veure una estrangera amb yukata. Alegra força la vista, sí. Ai, em sap molt de greu fer tard. Bon dia, tu, impressionant. Sí, els té molt més grossos que la Tina, oi? Perdoneu-me el retard. Que bonica. Que innocent. Sí. Proposo un brindis perquè el Club de Fotografia de la Universitat Meiritsu continuï progressant. Salut! Sí! Quin goig que fa! Quina olla! Encara tinc set! Jo ja no puc més. En vols més? Escolta'm amb atenció. Que em parles com a president del club? Prepara't, estàs a punt de rebre una missió molt important. I me l'assignaràs a mi? Mira aquesta foto. Però què? Però què és això que es veu? Aquesta foto la vam fer en Sato i jo amb molt d'esforç i arriscant la vida quan fèiem primer. És un foc follet. És a dir, un esperit. Què? Ara hauràs d'anar a un lloc molt i molt especial. A la muntanya que hi ha darrere nostra, a 1 quilòmetre d'aquí, hi ha un temple. Un temple que es troba a les profunditats de la muntanya i que és conegut perquè sempre hi apareixen molts esperits. Diuen que si hi vas, segur que en trobes algun. Els membres nous del club han d'anar allà i fer una foto d'un esperit. És una tradició del Club de Fotografia de la Universitat Meiritsu. És una prova per demostrar que ets un fotògraf valent i aquesta vegada t'ha tocat a tu anar-hi. No te'n pots escapar. Pensa que tant nosaltres dos com la Tina i en Kaoru hem passat per aquest mateix ritual. Això vol dir que no t'hi pots negar de cap de les maneres!
penso anar mai més allà. T'hi hauràs de venir. I tant! De fet, trobo que és un ritual molt bonic. A mi tots aquests misteris m'encanten des de ben petita. Escolta, Maca, de debò que has entès l'objectiu d'aquesta missió? I tant que sí! Haig de fer una fotografia d'un fantasma, oi? La faré tan bé com pugui. Au, doncs, vaig passant. A reveure! Que tinguis sort. Un home i una dona veuen per oblidar. Té 18 anys, ets com un àngel, t'estimo i no pots evitar. No li passarà res, oi que no? Dona, suposo que no, però no ho sé. Ostres, em sap greu, no tinc bona orientació. Això espero. Kaoru! Què fas, que surts a buscar la Taeko? Deixa'm que vingui amb tu, sisplau. Però... Va, vull venir. Jo també estic preocupada pel que li pugui passar. Però, escolta. És una nit fosca. Mira, no vull que et separis de mi ni un moment. M'has entès? Sí. Taeko! On ets? Taeko! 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 Comença a bufar vent. I a sobre hi ha boira. Ai! Era un ocell. Un ocell. Ostres, si hagués anat sol m'hauria espantat de debò. Vas tranquil·la, oi que sí? Això, Rai, però ens hem d'afanyar. Segur que la Taeko s'ho està passant molt malament, tota sola en aquest bosc tan fosc i amb aquesta boira. Tens raó. Déu-n'hi-do. A la Oi no li fan por aquestes coses. És aquí. On és la Taeko? Taeko! On ets? Taeko! Taeko! Potser ha entrat al temple.